totes i a tots. Us gravo aquest vídeo des de la ciutat de Madrid i us volia recordar doncs, algunes coses respecte a la segona activitat de la pràctica 1. En primer lloc, ja tenim tots els grups constituïts, una mica tard, però ja els tenim constituïts i us adjunto amb aquest videomissatge el llistat d'Excel amb tots els grups i els seus membres. Repasseu els noms i cognoms i comproveu també que teniu assignat correctament l'espai del grup que us he donat d'alta al campus. Per un altre costat, comentar-vos que en aquesta segona activitat de la PAC1 el que heu de fer és redactar els acords grupals, és a dir, el compromís de cada membre respecte al grup. I aquest document grupal servirà de marc de compromís durant tota la assignatura. No són acords tancats, és a dir, en un moment donat, per algunes circumstàncies, podrien veure's modificats amb l'acord de tots els membres. També el que heu de fer és escollir el nom del grup i en el document dels acords grupals m'incloeu també el nom del grup. Encara no heu de concretar exactament quin és el tema que haureu de treballar. Això ho fareu a la PAC 2 si llegiu a l'anunciat. I per últim, recordar-vos que el lliurament de la pràctica ha quedat prorrogat, és a dir, serà com a màxim que podreu lliurar el pròxim dimarts, dia 30. Vinga, som-hi! Recordeu que les pràctiques no les fem per fer, sinó que darrere hi ha tota una voluntat d'adquisició de competències i, per tant, durant aquesta pràctica 1 que estem realitzant, el que hem volgut d'alguna manera és adquirir i generar competències de reflexió i anàlisi, de comunicació asíncrona a través del debat i, per un altre costat, de posar-vos d'acord, de crear acords a través d'un entorn virtual com és ara el campus i el vostre espai de grup. Vinga, som-hi! Ànims, que aneu molt bé i seguim en contacte!